soc Pilar Moreno i vaig a presentar l'obra de teatre del grup Casiopea. Casiopea és un grup d'artistes format per alumnat de l'escola Lope de Vega de Torrent. Són uns xiquets i xiquetes que les agrada molt fer teatre. Per moltes raons. Per exemple, perquè gaudeixen, perquè milloren la seva creativitat, contant noves històries, perquè milloren la seva dicció, perquè estimula la seva memòria, desenvolupen també la capacitat d'expressió corporal i expressiva, aprenen molts textos i sobretot també les ajuda a millorar el seu valencià, que és molt important. L'obra que anem a presentar és D'on venen els superherois. És una obra futurista en la que els herois actuals, com són els bombers, no fan les mateixes accions que els nostres. Per exemple, sancionen en lloc d'ajudar a la gent. No se pot llegir, no se pot ballar, no se poden fer moltes coses. I fins que alguns altres superherois descobreixen què és ser un superheroi. Un poquet liat l'he deixat, per així el mireu millor. Vinga, que m'emocione i us conte massa coses. Anem! Hola, Pilar. Vols que us contem una poesia? Sí, de Mari Carmen Ribelles. Una taca negra, espessa i pudenta, s'acosta a la platja, lenta, lenta, tota espantada. Una llagosta fa un crit. Tanta brutícia es matarà. Fugim d'ací. Molt bé. Us recordeu de l'obra de teatre? Sí, de l'última frase. Jo no me'n recorde. Com era? Per a que triomfe el mal, només fa falta que les bones persones no facin res. La llibertat comença quan despertem la nostra consciència. Tots podem ser superherois de la nostra història.
ni de seguida estic amb tu. Marí Solús, si es pensa que puc fer jo tota la feina, és que estan dilos. Aleshores, tu deus de ser el nou bomber de pràctiques, no? A veure... Alexandreu Espuig? Et puc dir doble A? Doma les notes de l'acadèmia, per favor. Així de capità. Oh, la matrícula d'honor. Anem a veure com te les apanyes en la vida real, val? Procediments en la ronda doble A. Entrada a les 7:00. Guàrdia de 3 hores pel parc i de 5 hores pel barri, que s'assigna el capità, és a dir, vostè. Si hi ha algun cas especial, es poden demanar de 3 a 5 hores extres. Molt bé. Ara fes-me els procediments a terme amb els infractors. Ràpid, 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 ja, ala. Molt bé. Una última. Què es fa amb el material il·legal? Cremar-lo, capità, per descomptat. Són bombers, què altra cosa haurien de fer? Molt bé, ho tens molt clar. Doncs passa al despatx de la lliquera i tremas. T'estic escoltant, sento. Com em tornes a dir una altra vegada d'Iliquera, es denunciaré a Recursos Humans. Passa, Alexandreu, jo sóc Marta. Sols vaig a fer unes proves bàsiques per a veure si tens actituds per a ser bomber. Ja saps que és una feina molt exigent. Sí, clar. La primera prova és molt senzilla. T'aniré mostrant unes imatges a la pantalla i m'hauràs de classificar-les per tipus d'infracció. Preparat? Preparat. Molt greu. Greu. Molt greu. No hi ha infracció. Lleu. Molt greu. Molt bé, la primera prova l'has fet perfecta. Crec que no tindràs cap problema amb la prova. Però creia que tots els instruments havien sigut destruïts. Et sorprendria la inventiva de la gent que vol anar contra les previsions. Somos hermanos, haciendo un túnel, desde las minas hasta las nubes. Somos cizallas contra el candado, final del cuento nunca acabado. Somos la fuerza de la estampida, somos el mundo patas arriba. Somos hijos de unos pocos locos que dibujan la salida. Caballo y Troya, de sus castillos, cientos de gritos. Contra el destino, somos expresos, libres de rejas, pasa montañas, rompe cabezas, somos el llanto y la carcajada, los empujones a la nada, somos los que fueron tanto siendo nada. Quiero ser mozo de orden, de sucias ondas, de ser hombre, pasa que ustedes nos odian, pasa que ustedes nos odian porque Ja heu vist a què es dediquen els bombers en aquest futur. Venen llibres, detenen a persones per escoltar música, per jugar, per saber de història, com el que anem a veure ara. Ara anem a veure a un mestre d'educació física que intenta ensenyar història als seus alumnes. I menut embolic i espera. Atenció, atenció! I silenci, per favor. la noche al brazo del fugitivo, somos el puño con el latido, la primavera más valenciana, somos la escuela multiplicada, somos los que fueron tanto siendo nada. Y ese mozo de orden, de sucias ondas, de servidumbre, pasa que ustedes nos odian, pasa que ustedes nos odian porque somos los hijos de los presos, de los poetas y los presos.
veritat. No, és culpa d'ell, perquè sempre m'està pegant. I jo dic que la responsabilitat és dels dos, perquè es feia bullying l'un a l'altre. Bullying, mai hem escoltat eixa paraula. Al principi del segle XXI, a les escoles hi havia un gran problema d'assetjament. Els xiquets i les xiquetes no paraven de barallar. L'aprenien amb algú i li feien la vida impossible. Això es deia bullying. Això feien perquè no tenien les polseres de descàrrega elèctrica que tenim ara. Alexandra, jo mai he utilitzat la descàrrega elèctrica. Són molts els mestres que neguen a utilitzar-les. Doncs ma mare sí que l'usa. Sí. Una cosa, mestre, no estem parlant d'història? Creia que la història estava prohibida. Aleshores, estan d'acord amb mi que l'actitud violenta és inacceptable? Per suposat, però ha de comprendre vostè que si al meu fill el provoquen, ell ha de reaccionar. Però no pot ser que la primera reacció siga violenta. És cert que la violència no és el millor camí, però és que no és normal. Però és que el teu fill Judit ha començat tot aquest embolic. Steve, què penses tu? Jo crec que això són coses de xiquets. En lloc de deixar-les doncs, i si em passen per una descàrrega elèctrica de la polsera màgica i arreglat. No podem ensenyar als xiquets a no utilitzar la violència amb violència. Mira, Ivan, he de ser-te sincera. A mi el que més em preocupa és això, de que parles d'històries xiquets. Sí, Alex m'ha contat tot. Mira que parla xiquets d'història. Com se li ocorre? He estat 3 hores de teràpia intensiva amb el meu fill per llevar-li el trauma. Com ja sabràs, el meu marit és arqueòleg i sap tot el que hi ha que saber d'història. Digue-li-ho, vinga. El millor art de la història és destruir-la i oblidar-la. Mira, Ivan Mandela Guevara sí, sóc jo. ha sigut acusat per donar classe d'història. Acompanya'ns, per favor. Molt bé, doble A, seguís així i llegaràs junt. Però això no deia abans a vostè que estava boig. No pot ser. Mira que parla xiquets d'història. Molt bé dit, senyora. Però és una gran pena que els tapables se quedasen sense regats. Què vol dir amb això? Els tapables, home, els arbres de l'entrada, és que van també els jardiners.
de memoritzar un llibre que m'agrada molt i no m'agradaria que s'oblidara si algun dia es crema. Es diu Momo i el seu actor és Miquel Alegre. Sabeu que aquest senyor, a banda de ser escriptor, també va ser actor. Ja veureu com li encantava el teatre. Anem a llegir. Primer capítol. Una xiqueta xicoteta i una ciutat molt gran. Ja fa molt de temps, quan encara es parlaven llengües ben diferents de les d'ara, ja hi havia ciutats grans i magnífiques. Ahí s'alçaven palaus de reis i emperadors. Hi havia carrers estrets, carrers amples, carrerons. Més enllà, temples amb estàtues d'or i marbre. Hi havia mercats de color on podien comprar darrere del món. Y places boniques y precioses donde la gent s'assuntava per comentar novetats. Per poder-se radioescoltar, sobretot escoltar. Però el més important que havia a les ciutats eren els teatres. Per això deies que a l'autor li agradava molt el teatre. Vinga, vinga, que encara que l'he llegit un muntó de vegades, vull saber com continua. A més, pronte ens presentaran a Momo. Qui és Momo? La protagonista del llibre, home, així es titula la novel·la. I què té d'especial aquesta Momo per dedicar-li un llibre? Momo és una xiqueta especial. Ho descobrireu si seguim llegint. És molt especial, perquè sap escoltar millor que ningú. Stefan, no fas spoiler! Està bé. Vinga, continuem? Voleu descobrir o no? Sí! És l'en Ferret, hem sigut nosaltres. És la primera vegada que venen. No saben ni llegir. Mira, ja aprendo a pensar. Tu! Sí, ara. Saps llegir? Jo... No sé res. Molt bé, pots anar-te, però que no es torni a repetir. Però, capità, ha comès una infracció lleu. La multa... Mira, doble A. Ara, aquest xiquet em deu una, entens? A mi va passar amb els interrogatoris i després amb la part divertida, val? Y en este contexto arriba una mestra, breve, decidida, valenta, la imagen disputa es orquesta, el dictador no desconecta, debe ser porque difunta, quieres costumbre, morta l'obediencia, prefiere el rosario, cree el sapús, davante el futuro la inocencia, arriba l'expedient disciplinari, volem que memorice la base de l'escenari, tornar i s'escrite, i un batiment de vida, sense penitenciari o cristians, vingui l'alcalde, la guàrdia inspectors, a defendre la culpa, donar lliçons, mai no podrà aquella mestra, un som alumnat a mentallar. Mare, que jo no vull tornar a la vida,
desesperarà. Però a on serà que anem ara? A un joc, a una classe de gimnàstica, on està prohibit escoltar música. Com faran gimnàstica sense música? Mireu i ho descobrireu. Val, ara anem a fer el calfament. És molt important calfar sempre abans de fer qualsevol activitat física. Estic molt contenta de veure que un xic s'anima a fer gimnàstica. A altres passos hi ha molts xics, però així es continua pensant que la gimnàstica és només per a xics. Que pensament més retrògrad. Molt bé, el calfament ja ho sabeu tots. Empecem amb els volantins laterals. Pamela. Alexandra. Lucía. Sara. Això és un poc avorrit, no? Sí. Àlex. He escoltat dir que abans d'aquestes classes es feien amb música. Xiques, ja sabeu que la música està prohibida, no digueu ximpleries. A més, per parlar d'això ens podríem ficar una multa. O Tartan no serà presó! Què xerreu, xiques? Més parlar i més treballar. I a tu què? T'ho fan passar malament només per fer gimnàstica? Sols un poc. Vinga, a veure si preguntem. No, no vull. Va, dona, que vines una profe guai. Tu no et preocupes del que diuen. Fes com si no escoltaren i s'acabaran cansant. Mestre, és veritat que abans de gimnàstica es feia música? Així que és això que parlàveu. Doncs sí, és veritat. Podries veure? És que està prohibit. Per favor, mestra, la música és, no sé com pot ser perquè nunca l'he escoltat. La veritat és que ballar a música és totalment diferent, és emocionant, és divertit i alliberador. Per favor, Val, posar un poc de música. Tinc una tina per ir per posar música. Es diu altaveu. Si voleu ballar amb mi, endavant, no talleu.
notícies s'han acabat, però no, encara no, perquè en aquesta perruqueria hi ha unes mares amb uns xiquets que volen anar a jugar al parc, però allí uns futbolistes professionals els veuen. Prestem molta atenció perquè encara han de passar moltíssimes coses. Vaig a cridar els bombers. Bombers? Sí, dius-me. Hay unes xiquetes jugant al parc. A quin parc? Al de darrere de la perruqueria. Ara anem. Hola. Hola. Has vist alguns xiquets per ací jugant al parc? No. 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 És mentira! Com que és mentira? Vinga, ací. Ràpid. Havien unes xiquetes jugant al parc. Per favor. Uns xiquets. I a on han anat aquests xiquets? A la perruqueria. Moltes gràcies. Anem, doble A. Bon dia. Bon dia. Sabeu d'alguna mare que ha tragut els seus xiquets a jugar al parc? No. I els vostres fills, on estan? El meu fill està en casa. Sí? El meu està malet. I el meu també. Una altra broma. Anem, doble A. Què feu així? Va, però no torneu a fer-ho.
que suplicar-les per la teva vida. Què vols dir? Acabo de descobrir de què va realment la meva feina. I la veritat, jo no m'he fet policia per això. Per favor, ajuda'ns. Hi ha 3 xiques tancades també. Ja ho sé, jo sóc l'encarregat d'alimentar-los, mentre experimenten a vosaltres per fer-vos dosis i obedients. Dolços i obedients? Pues em sembla que no s'ha funcionat. No! Vosaltres sou experiments fallits. Están estudiant-los. I quan acaben, us eliminaran. Es volen matar? Has de treure'ns d'ací. Heu de tregar aquesta persona. És l'única que ha aconseguit escapar d'ací. Subjecte de proves X5452. John Charango, mestre de teatre. Arrestat per infraccions múltiples contra les prohibicions. Inoculació del sèrum B798. Experiment fallit. Poder mental. Control del temps. Parar. Avançar o retrocedir. Extremadament perillós. Aneu-vos d'ací! Vine amb nosaltres. No pot ser! Però aleshores sabran que ens has ajudat. És un risc que val la pena córrer. No perdeu el temps. Ja deuen haver fet sonar l'alarma silenciosa. Gràcies. Heu vist el que han fet amb els que havien detingut? Experimentar amb ells. I gràcies a això tenen poders. S'han convertit en això que comúment coneguem com superherois. Però un superheroi és perquè té poders? O perquè fa alguna cosa bona i justa amb ells? Em sembla que haureu de continuar mirant l'obra per a descobrir-ho. I atenció, atenció, perquè això ja s'està acabant. Molt atents per descobrir el final. Estefani, Sandra, jo volia demanar-vos perdó. Per culpa meva us van tancar a la presó, us és molt difícil. Jo també estic molt penedida.
Hem estat parlant amb Marta i Judit i ara sabem que no està bé denunciar a les persones que no han fet res dolent. Ho sent moltíssim, Jenny. Jo vull disculpar-me amb tu, Ivan. Va ser jo la que et va denunciar als bombers. Se suposo que jo hauria de saber més que aquests xiquets, però em vas deixar portar perquè tots deien. Jo vull demanar-te disculpes, Àlex. No hauria de clavar-me a tu perquè si desbaixet o faig gimnàstica. Tranquil, si no sóc rencorós. A més, ja m'havia oblidat. A més, jo no hauria de pegar. Estic al·lucinant amb el canvi que heu pegat. Tot està perdonat, Marta, de per a tots. Tot està perdonat, Pamela. Espero que de tot això hagis après alguna cosa. Si dijera que no estic enfadada, mentiria. Però encara que sou responsables, la verdadera culpa és del sistema que permet que això ocorriga. Encara sort que es van trobar en lloc. Moltes gràcies per donar-nos un lloc on amagar-nos. Com és possible que hagis viscut fugint tant de temps contra la llei? Gràcies a meus poders. Tens poders? En realitat, totes tenim. Quan estaven detinguts van fer experiment amb nosaltres. Hala! Quins poders teniu? Jo superforça. Mira. Nosaltres ara som molt més intel·ligents. I ens podem comunicar mentalment. I jo puc controlar mentalment a les persones. Així que he d'obrir abans de parlar. Ei, mireu això! Demà, a les 5 de la vesprada, serà l'execució pública del policia infractor de la llei, Alberto Garzón. Recordeu que és un programa d'obligat visionat. Es multarà a les persones que no connecten amb el canal dels bombers a les 5 en punt. Oh no! Hem d'ajudar-lo! Però aniríem contra la llei! Quan la Justícia es converteix en llei, la rebel·lió es converteix en deure. Això va dir Thomas Jefferson. Tenim un pla! Si jo l'estic
fort per aquí i tu m'estimes fort per allà. Segur que torna i ens podrem alliberar. Però si et cal molt temps ja, les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben cert sí que No sé com es anomenaran. Finals, después, 11, 22, extremistes. Nosaltres sols volem un món millor, on el després del passat no estigui prohibit. On gaudir de la literatura no sigui un crim. On ballar i escoltar música siga un motiu d'alegria i no de por. Borratxos, discotets, juguen i es divertisquen. Aquestes persones que lluiten contra la llei han experimentat amb nosaltres i amb molta gent més. Són ells els que van contra les lleis del sentit comú. Per això volem dir prou! Reunir-vos amb nosaltres per a exigir canvi. Recordeu les paraules del futur. Perquè Dios
sense l'equip seria impossible. Ho heu passat bé? M'hi alegre. Ara el que espere és que entre tots lluitem per a que un món com aquest mai es faci realitat. Moltes gràcies, públic!